Bon dia a tots, manco a u. Soc un valencià cabrejat. Avui vull acabar la paraula tercera via o tercervistes. En l'anterior vídeo s'havien quedat en l'any 97. Avui anem a parlar des d'aquells anys a estos últims anys, d'aquelles pols, estos arquims. Han canviat les persones, però el manté la ideologia de la mà de gent com Abelard Zaragoza, Leo Jiménez o Josep Lacreu. Personatges que comparteixen amistat i relacions en uns altres personatges de la RAC i de l'Horat Penat. Curiós. La manipulació actual de la tercera via consisteix en fer passar a estos panques d'ahir en valencianistes d'avui. Un blanquejament on els que es proscrivien i amagaven les formes valencianes ara descobreixen els que les manteníem i defeníem contra el seu imperialisme lingüístic unitari. Bé, hasta ací crec que tot més o manco clar. Ara volen ser més valencianistes que ningú, però com per els fets es coneixereu, només n'hi ha que veure la seva producció. Sí, només mirant la seva producció pancatalanista es coneixereu. I quin és el seu objectiu? Embolicar. Simplement embolicar. I per la part política, la tercera via avui en dia, el millor exemple el tenim en Compromís. Compromís és el fill d'Unitat del Poble Valencià. Amagar a Fuster, dir valencià a lo català, amagar els països catalans i anar fent camí. Però no són els únics. També teniu a demòcrates valencians, encara que són manco coneguts, i, per supost, al Partit Socialista del País Valencià. També no s'escapeu, bandidos. Bueno, i per acabar, una cita anònima. Diuen que la curiositat mata al gat i la indiferència al valencianisme. Au cacau.